Una altra economia és possible i ja existeix. Al nostre país, nombroses iniciatives fan activitat econòmica basant-se en el compromís social i ambiental i l'emancipació del treball. Per això, apostem per visibilitzar i enfortir els valors de l'economia solidària, les economies feministes i el moviment dels procomuns. Prioritzem les persones i la intercooperació per sobre del capital.